Ha arribat el dia. Transcaucàsica Geòrgia, dia 1. Geòrgia, exrepública soviètica situada a la serralada del Caucas, frontera amb Rússia. Per fer la Transcaucàsica, lo lògic seria anar d'est a oest, travessant tot el Caucas, però hi ha un problema. Rússia té envaïdes dues zones del país. A l'est, Abkhàzia, des dels anys 90, i al centre, Ossètia del Sud, des de 2010. L'únic remei, per tant, és fer la travessa en dues parts. Primer a l'est del país i després a l'oest. La primera part jo calculo que seran unes 2 setmanes i la segona ja veurem, improvisarem una mica. Transcaucàsica Geòrgia. Ossos, glaceres, muntanyes de 5.000 metres i un conflicte geopolític. Què pot sortir malament? Acompanyeu-me. Doncs dia 1. Ja, com podeu veure, a les muntanyes ha sigut bastant odissea arribar fins aquí, de dir. Primer havia de volar dilluns i em van cancel·lar el vol. Me'l van ficar el dia després. Ho van reorganitzar tot, però bé, vaig arribar a Tbilisi dimarts de matinada i dimecres vaig estar fent alguns recados per la capital, comprant la bombona de gas, un ganivet, el flamisell, etc. Després vaig agafar un minibús 5 hores sense aire condicionat infernal fins a Zugdidi. I allà vaig agafar un altre minibús a un camí de bojos, amb unes vaques pel camí i tal, fins al poble de nom impronunciable on m'he quedat aquesta passada nit a dormir i aquest matí he començat la ruta. Però he tingut problemes tècnics, que us explicaré després. Llavors he sortit molt tard, he sortit a les 11 i pico i els 8 quilòmetres que havia de fer des de l'hotel fins al punt d'inici de la ruta veritable, on comença la muntanya, eren 8 quilòmetres per carretera i com anava tard dic, bueno, doncs fes autostop. I sí, m'ha agafat un home amb una espècie de furgoneta i m'ha apropat 10-15 minuts fins aquí i ara ja porto caminat uns 4 quilòmetres o així. Avui, com és el primer dia, lògicament, tot pujada. Després us ho explico més. Continuem. Primer creuament de riu. Crec que serà dels fàcils. En tindrem uns quants, aquesta travessa. Bé, una cosa important és que em mullaré segur. Però bueno, en fi, després se seca ràpid. Una cosa important és que avui és dijous, 14 d'agost, no hi ha manera d'on passar. Hauria de fer servir els pals de trekking. Fins al diumenge no torno a passar per un altre poble. Això vol dir que són 4 dies, avui, divendres, dissabte i diumenge, que no tindré cobertura. I per tant no sé si podré pujar el vídeo. Si puc pujar-lo avui, doncs el tindreu demà, i si no, doncs us haureu d'esperar. Petita parada per dinar, per fer un mos. Calor, fa calor, però bé, s'està bé. Vull dir, a l'ombra s'està bé, no és com a Lleida. Bueno, tu, molt content d'estar aquí ja una vegada més, un any més, a una travessa internacional. El problema tècnic que us deia abans és el següent. No se m'han carregat els mapes de Geòrgia. Bé, de fet, pensava que els tenia descarregats els de tot el món, i resulta que no, que els de Geòrgia van diferent, d'altra part del món van diferent i no els havia descarregat. I aquest matí surto i me'n dono compte que només veu la línia. La línia va bé perquè tu la vas seguint i tal, però clar, interessa veure altres camins que hi ha, el que sigui, i no. I he intentat descarregar-los i no es pot, s'ha de connectar a un ordinador. Fallo de pardillo, això ho hauria d'haver mirat a casa. Què veurem en aquestes muntanyes? Doncs uns llacs molt macos. M'he trobat un mapa que us explico bé. El llac és on volem arribar demà i avui, si tot va bé, crec que anirem per aquí. No sé exactament aquí, però més o menys aquesta distància. I ara estem més o menys per aquí. I hem de fer aquí avui i demà al llac aquest famós i després ja cap a baix. Dues del migdia. Encara queden uns quasi 8 quilòmetres per arribar. Costa la pujada. No és especialment empinada, però és que no estic en molt bona forma. Els que veu veure la travessa de Catalunya Sud-Nord ja sabeu que em vaig lesionar el tendó d'Aquil·les, llavors aquest mes i mig he estat fent exercicis de recuperació d'això.
perquè em feia mal, no m'havia recuperat del tot bé, vaig haver de fer una segona fase de recuperació. Bueno, llavors, clar, cardio no he fet. I clar, no estic en molt bona forma. Diria que és la travessa que he fet que estic en pitjor forma dels últims anys. No ho sé, potser estic exagerant. Uf, com pesa la motxilla. Buah. A veure, per molt ultralleugera que sigui, com m'he de passar els propers 4 dies allunyats de la civilització, he hagut de carregar tot el menjar pels propers 3 dies i mig, que seran més de 2 quilos. I clar, doncs vulguis que no, es nota. Paisatge espectacular des d'aquí. Llàstima que aquests núvols tapin el cim, perquè per allà més o menys és on haurem d'anar demà. I buf, Déu-n'hi-do, Bueno, quasi 1.600 metres, ja veieu. Quasi alta muntanya aquí, molt alpí i ni una persona. Hi ha coses que no canvien. Les forcetes. Bé, el que marca com àrea d'acampada és aquesta espècie de cabana, anem a veure si és un refugi lliure o què és. I aquí tenim uns cavalls. Doncs res, entrem, a veure què ens trobem. Veig unes sabatilles aquí, però no crec que hi hagi ningú. Deixo els pals de trekking. Hi ha aquests moments de tensió, Sortirà algú amb una destral. No es pot obrir. Vale. Hello, German guys. A message from the French guy, bla, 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 bla. Bueno, a part de les pintades i els grafitis, no està malament, no, el lloc? Hi ha, bueno, uns matalassos de dubtosa netedat, però aquí està bé, perquè hi ha les fustes i hi ha inclús una planta dalt, anem a veure. No estava marcat com a refugi lliure, això, Space Cowboy, molt bé. Bueno, i aquí també podria dormir. Doncs fantàstic, tu. Primera sorpresa positiva de Geòrgia. Un refugi bastant ben parit per passar la nit. I així ho farem. Ostres, hi ha una bombona de gas i tot. Podria fer-la servir? Jo porto la meva, per tant, no la tocaré, per si acas. Però, ostres, tu, bueno, fent paper de vàter, pa, una altra bombona de gas. Doncs només són les 5:25 de la tarda. En realitat podria parar una estona i seguir, però no. Això seria un error. Això seria l'error perquè és el primer dia i l'error seria forçar i tornar a recaure de la lesió. Ens ho prendrem en calma, ara descansaré, ballaré una estona i després faré el sopar. Bé, se'n va el sol aquest primer dia aquí al Caucas georgià. No estic sol. Ha vingut un noi, un vaguilet molt simpàtic que es diu Loïc o alguna cosa així. Un francès molt maco. Hem estat parla una mica anglès, així que més o menys ens hem pogut comunicar. He fet el sopar. Aquests 3 dies que no passaré per cap poble, per ficar-m'ho fàcil, el que he fet ha sigut fer uns menjars deshidratats a casa. Tinc un vídeo al canal, el segon vídeo que vaig fer d'aquest canal, és un vídeo molt dolent, però bueno, explico com faig els menjars deshidratats. I bueno, bàsicament el que he fet ha sigut agafar pollastre i arròs, deshidratar-ho, ficar-ho al buit i després doncs, s'obre i es complementa amb el que vulguis. Jo en aquest cas porto camagrocs i trompetes de la mort de la tardor passada de bolets i tomàquets secs que li donen un bon sabor i li aporten sal. Li afegeixes també una mica de sal amb espècies que ho porto i després buis l'aigua amb el fogonet i la olla aquesta que porto i li tires a sobre. Quan ja està l'aigua bullint, li tires a dins, aquestes bosses aguanten el calor i ho deixes uns 15-20 minuts reposar perquè s'hidrati bé l'aigua, agafi bé i tal. I quan d'això, tu menges. Bastant bo, vull dir, no és horrible, està bé. I porta de tot, porta carbohidrats, una mica de greix, la proteïna del pollastre i una mica de sabor així, bastant de sabor a trompetes de la mort, la veritat. Bastant bé aquest sopar. Bueno, resum.
17 quilòmetres i pico i 1.400 i pico de desnivell positiu. No està malament. No està malament per ser el primer dia. No és ni molt fluix ni tampoc molt fort. Bé, resum. Animals salvatges, 0, però he trobat porcs, vaques i gallines. Sobretot a la zona del poble, curiosament. Després no he trobat res, només el noi aquest. Refrescos cap, bars cap, cafès a dintre l'hotel amb un sobre, caigudes cap i vegades que m'he perdut, cap. Bé, ara seria el moment que faria així i encendria la foguera per respondre a les vostres preguntes, però, com és el primer dia, no hi ha preguntes. Per tant, res, simplement us diré una cosa, que és que, igual que la via alpina, amb aquesta travessa em plantejaré 3 reptes. 3 challenge, a veure si els puc completar abans d'acabar. Primer challenge, trobar-me algun català. Ho veig difícil, perquè avui literalment només m'he trobat aquest noi d'aquí i està bastant lluny de Catalunya, això. Per tant, complicat, però bueno, ho intentaré. Repte 2, pujar algun 3.000. No tinc molt clar quin, n'hi ha bastants. El Caucas és una zona molt muntanyosa, molt alta. Algun 3.000 farem, no sé quin. I tercer repte, trobar un cep. Sí, difícil, però ja ho vaig intentar l'any passat, no me'n vaig sortir, a Suïssa no vaig trobar el cep. A veure si a Geòrgia, que sé que n'hi ha, perquè ho he buscat, evidentment ho he buscat, a veure si hi ha sort i puc trobar un cep i menjar-me'l. Molt bé, això és tot. Fins demà.